Els alumnes de batxillerat artístic de l'Institut Alexandre d'Olofeu de Figueres han convertit el carrer Girona de la ciutat en una curiosa sala d'exposicions. Per una tarda el paviment ha agafat colors diferents, amb aquesta acció pictòrica per recordar Maria Àngels Anglada quan es compleixen 10 anys de la seva mort. Envaireu aquest recer vivent que ja de lluny enyoren tantes ales. Els joves han transcrit a terra alguns dels seus textos i els han il·lustrat amb elements habituals de l'obra de l'escriptora, com ara els aiguamolls o Grècia. Aquesta intervenció pictòrica forma part de la Setmana de Sant Jordi que promou la capital de la cultura catalana, Figueres 2009. Envaireu aquest recer vivent que ja de lluny enyoren tantes ales. No trobaràs ja l'aigua nodridora ni els verds amagatalls d'ocell del nord. Àlics rosats, amics, coll verds, adeu. Adeu, xicorriol i fredeluga, princesa colorida de l'hivern. Àlics rosats, amics, coll verds, adeu. Adeu.